Bueno, positiva, perquè amb aquest ensimatge que han donat, crec que sabíem el que veníem, que seria un partit complicadíssim, i hem plantejat el partit bé i crec que l'hem jugat bé. Està clar que el Muro té una pegada que no te perdona i m'hauran condemnat dues accions ràpides en els primers 5 minuts i ja anàvem per darrere. I a l'inici de la segona part ha passat el mateix, dues accions ràpides i no m'hauran perdonat. En canvi nosaltres hem tingut bones opcions, 2 per 1, mans a mans i no hem acabat de definir i això llavors vam arrossegar tot el partit. No, està clar que quan ells s'han posat 5-1 pareixia difícil, però jo crec en l'equip, vull dir, sabia que podien tirar de porter jugador i ells realment quan jugàvem de 4x4 tampoc no estaven gens còmodes. Si lleves les accions individuals tampoc no és que ni m'hauran ballat ni m'hauran cosit a ocasions. I llavors sí que quan hem tingut el 7-4 pareixia que amb el doble ens podíem acostar, però bueno, no ha pogut ser. Jo crec que llavors sí que la cosa s'hauria decantat cap a l'altra banda, perquè nosaltres estàvem còmodes, ells sabien que ens apretàvem molt i crec que nosaltres haguéssim tingut moltes opcions d'empatar el partit. També és vera que, com han demostrat, si els hi dones mitja ocasió o un balon un poc fluixet, te recuperen i te marquen. Per tant, no se pot especular, però mira, estic satisfet com ha lluitat l'equip. Sí senyor, jo crec que això ha estat una prèvia molt guapa per lo que serà la Copa. Crec que, a més, amb aquest final que hi ha hagut, els dos equips aniran amb moltes ganes i serà una festa i un partidarro. Crec que serà una història totalment diferent, tots dos equips ens hem estudiat un poc i no tindrà res a veure. No, crec que és una cosa guapa. És vera que pot ser un poc engorrós per viatge i tot això, però és una cosa guapa, ja que hem de posar en valor l'esport de tercera que hi ha aquí de totes les illes. Crec que, mira, és una sort que hagi tocat Eivissa, que tots els equips anem allà i, mira, serà singular, però serà una cosa guapa. Sí, l'idea és fer desplaçar gent, com sempre molt seguir gent, i l'idea ja és començar a mirar els vols per dur l'afició, que és el nostre jugador més important.